coral, anem a mostrar-vos la feina que hem fet des de Nadal fins ací. I hem preparat un repertori molt variat. N'hi ha dos habaneres, n'hi ha dos cançons franceses, una cançó hongaresa, una alemana, de tot. I esperem que ens agradi molt. Farem un xicotet descans de 5 o 6 minuts per a descansar un poquet i beure, i el farem en dos parts, d'acord? Esperem que els agradi molt. Gràcies.